I el que és un luxe ara és parlar de l'obra mestra de Dante, que sens dubte és La Divina Comèdia, una obra que ha estat il·lustrada per pintors de tots els temps, des de Botticelli fins a Salvador Dalí. La va anomenar comèdia perquè, segons l'esquema clàssic, no podia ser una tragèdia perquè al final és feliç i es divideix en tres parts: infern, purgatori i paradís. Però avui la Laura Borràs ens vol parlar de la part de l'infern, Laura. Home, jo crec que és la part més sucosa des de tots els punts de vista. Des d'un punt de vista literari, però també jo crec que des d'un punt de vista cultural, antropològic. Tu deies, la Divina Comèdia és una obra que hauríem d'haver llegit. Jo no sé quants valents són els que s'han atrevit. Jo ho he intentat unes quantes vegades. Jo puc dir... Jo l'he fullejat bastant, però no he estat capaç. Jo puc dir que la Societat Catalana d'Estudis Dantescos... El Josep Miquel Bolló m'acaba de dir per l'orellera... Espera, un moment, torna-ho a dir. Què diu? Què se sent? Josep Miquel Bolló, torna-ho a dir, que et sentirem. Estem fent una... Se la va acabar i li va agradar. Això Per qui en parla... per televisió? Per qui en... No! A veure, una nova tècnica. Tècnica Bolló. No se sent? Per què no capta el micro el que em diu ella a l'orellera? A veure, torna-ho a dir. No se sent. Però estan enfocant el canalillo. No el pinganillo, el canalillo. Ja està. Ja he dit que l'has llegit i que et va agradar. Al final és important, perquè qualsevol persona que s'hi acosti, ni que sigui per fer una cata, li agrada la Divina Comèdia. Diríem que la comèdia del Dante és una obra grandiosa, no només en volum, jo aquí he portat el primer volum, són 3 volums, Infern, com tu has dit, Purgatori i Paradís, però sobretot és un viatge de coneixement. Segurament, encara que ningú hagi fet tot el trajecte, que jo t'estava dient, la Societat Catalana d'Estudis Dantescos va començar, i vam acabar fa 2 anys, vam estar cada setmana, un dia, el dimecres, llegint un cant i fent un comentari, i durant 10 anys... Vau estar llegint un cant amb el comentari extens, eh? Vull dir que estem parlant de fer una... Bueno, podríem dir una forma de lectura social, no? També, a vegades passa per... Un club de lectura. Un club de lectura molt selecte, amb personatges convidats que feien comentaris sobre cadascun dels cants. No restringit, no? Perquè vam fer conèixer. Però, evidentment, un cant cada setmana, que és el que necessites una mica per pair-ho, però és una obra que qualsevol persona d'una cultura mitjana, ho dius Segarra en la traducció, els primers versos els ha de conèixer. Sí, però tu mateixa ho has explicat i ho has dit. És a dir, un cant cada setmana perquè és el que necessites per pair-ho. Si veu haver de fer un grup de lectura i veu estar 10 anys per llegir-la i amb altres persones... És com fer l'Everest. Llegir la Divina Comèdia és com els alpinistes que es plantegen cotes, no? A veure, això és un privilegi que tu has tingut, però que no tenim la resta d'humans. Evidentment, però és una obra que, ni que sigui, com dèiem, fer la cata, jo crec que és fonamental, perquè el que hi trobem és com tot el passat, en aquell moment, Dante compila tot el passat... Perdona, Laura. Bueno, això no s'hauria d'haver vist ara, Tens un patalet, no s'ha de dir? No, doncs l'altre, el text, que té pètals de rosa. Però això és la vida dels llibres. La vida dels llibres, sí. Aquests llibres tenen molta vida i sempre et porto exemplars molt llegits i molt viscuts. Però, efectivament, la comèdia és per viure-la en el sentit que et trobes... És com una enciclopèdia de tot el món, el passat de Dante, i alhora és una obra que es projecta cap al futur. Però ha tingut conseqüències des d'un punt de vista cultural, perquè què fa? Fa un viatge de coneixement, Dante. Dante diu, nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura que la diritta via era smarrita. La diritta via, que és el camí dret, la dreta llei, el camí correcte, i ell va a sinistre. Baixem i cap a l'esquerra, diríem. Tot el descens, perquè ell ens ubica, ens posa, ens visualitza el que és l'altre món, l'escatologia, allò que no podem veure, i fa un viatge que alhora és abismal, no? Ell baixa, sota terra també, cap a l'esquerra, girant, amb una mena de con invertit, que acaba amb la boca de Llucifer oberta amb glaç, que és com ell imagina aquest centre de l'infern, i anem baixant, girant a l'esquerra, i ens anem trobant valls, bosses, cimes, on hi ha els pecadors. I ell ens confegeix com una llista de pecats en què ell gradua, que és diferent, per exemple, de, jo què sé, els pecats capitals que diu l'Església, no? Ell fa uns pecats una mica al seu gust, ell no perdona la traïció, la seva biografia es projecta indubtablement en la seva obra, els seus enemics els anem trobant tots en l'infern, i, per exemple, Paolo i Francesca, que són els amants que estaven llegint el llibre de Lancelot i la reina Ginebra, va haver-hi un moment que van abandonar el llibre
i van passar a l'acció, diríem, van traslladar la literatura a l'acció. I ell aquests els posa al primer cercle, els luxuriosos els posa al primer cercle, perdona aquest pecat d'amor, però la tradició no la perdona. I en el 8è cercle he de dir que està superpoblat, perquè tenim els falsificadors, els hipòcrites, els malversadors... Els homes del nostre temps. Molt actual. Hem de dir que aquí, al 8è cercle, doncs, hi hauria molts personatges que estan poblant avui en dia les portades de televisió, de diaris, que tenen ja una ubicació, com a mínim poden anar veient, no sabem, si l'Església, el dia que va dir que no hi havia infern, jo aquell dia vaig ser molt infeliç, perquè evidentment el que fa Dante és visualitzar-nos aquest infern, col·locar-nos, fer aquesta gradació per un viatge de coneixement. És a dir, ens està mostrant aquest viatge cap al passat, que al mateix temps és d'un privilegiat, perquè ningú pot acarar-se als morts. I això ha fet molta fortuna, perquè nosaltres diem el descens, el baixar als inferns, que és ja com una manera... Els grecs, quan parlaven de l'Hades, no era exactament un baixar, era un món en paral·lel, diríem. I Dante posa imatges, i quines imatges, perquè són molt impactants, trobar els càstigs, veure, que això ha despertat la imaginació, tu deies, parlaves de les il·lustracions, lògicament, i ens regala moments extraordinaris. Però el més impactant, segurament, és en el cant tercer, quan ell comença aquest viatge de coneixement i es troba a la porta, perquè ell creuarà la Caron, amb el remer Caron, que el portarà cap a aquest altre món, que és l'infern, i aleshores diu, es troba com una divisa a la porta i diu: per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno orrore, per me si va tra la perduta gente. I una mica més avall diu: lasciate ogni speranza, voi che entrate. Abandoneu qualsevol esperança. I ell, tot i així, entra, al moment. Llavors jo, amb aquestes paraules, voldria que tothom que vulgui s'acosti a la Divina Comèdia. Hi ha edicions amb comentaris que permeten contextualitzar els personatges que ens anem trobant, anar posant cara i ulls al museu biogràfic de tots els que són introduïts i no lasciate ogni speranza voi che entrate. Entreu-hi perquè ens sortireu amb molt de profit i amb molt de I coneixement. penseu que en el món del periodisme l'adjectiu dantesc li devem tant. És un adjectiu que, com el kafkià, s'ha posat les botes. Són els dos grans adjectius que de vegades no es corresponen gaire. No, mai de la vida. Amb el que ha passat, però com a mínim no és la banalització a vegades de grans obres de la història de la literatura. Gràcies, Laura. Hem fet un salt al passat avui en companyia de l'Eudald Carbonell, interessantíssim, que també ens ha permès escriure el nostre futur sobre aquest... Dantesc. Dantesc o preocupant i... O kafkià. Kafkià, difícil. 50-50. Fas això. Gràcies per haver-nos acompanyat. Fins la setmana entrant, Laura.